A Berga, l'any no comença al gener i acaba al desembre. A Berga, l'any comença l'endemà de Corpus i acaba, o més aviat culmina, aquest dijous del mes de juny. I és que pel Corpus hi ha Patum, allò que fa uns segles en deien bulla, hi ha la festa. A Berga els anys es compten per Patums, i no tan sols perquè els bergadans saben que aquesta festa ancestral, antiga i telúrica, solar i guerrera, com emergida d'edats agràries i misterioses, és única en moltes coses. És sobretot perquè és la seva festa, l'esclat de Berga, l'esclat de cadascun d'ells, la transformació, l'efervescència. El tabal crida pels carrers el seu avís festiu, el seu patum, patum, obsessiu. I Berga passa a ser una altra Berga. A qui vegi la Patum de dia, la desfilada d'entremesos, de figures i símbols, li pot semblar la vitrina fascinant d'un museu etnogràfic. Una col·lecció inquietant de disfresses i de màscares de cartró, matèria primera perquè els erudits en antropologies inventin teories. I és que en aquest ritual repetit potser de fa 6 segles, en aquestes danses cada any iguals, hi traspua una sensació molt antiga de misteri. Sempre és el bé contra el mal, i no saps de qui anar a favor. Això pot prendre la forma de les antigues llegendes dels temps dels moros, repetides a tants llocs de la Mediterrània, batalles amb els turcs de pell fosca, reminiscència o invent de guerres mítiques, en forma ara de turcs i cavallets. Les batalles poden esdevenir més ingènuament metafísiques, sagramentals de gust medieval i infantil, teatralitzacions com de pastorets del xoc etern entre els àngels i els dimonis, entre Sant Miquel, vencedor cada any, i sense avorrir-se de tant guanyar, contra totes les masses. Vitrina de símbols no sempre comprensibles, no sempre senzills. Símbols que ballen amb una solemnitat inequívocament antiga. Gegants i nans, com a tants altres llocs de Catalunya. Guerrers immensos de pell fosca que venen necessàriament d'un orient llunyà i hostil. Nans aparellats i balladors, retrat caricaturesc de qui sap què, potser dels poderosos, potser dels diferents. La plaça de Sant Pere és un museu viu i lluminós de mites ressuscitats, dels rostres i les formes de la llegenda. I en la vitrina del Museu dels Misteris, també les bèsties, els monstres del passat, que devien definir els terrors i les amenaces de les llegendes. Dracs foguers, amenaces probablement africanes i islàmiques, concrecions del mal amb espurnes. Diuen que les guites, les molasses, simbolitzen un cabdill andalusí que feia la murga als bergadans de l'any de la picor i que li deien bullafer. És possible, o no? A la vitrina de la Patum hi ha el monstruari fantàstic de cartró pedra, les grans bèsties malignes que escupen foc, les grans bèsties benignes, també, perquè l'àliga que dansa amb solemnitat de ball reial, de cort, un rigodor animal, no pot ser dolenta. Poderosa com només ho poden ser els senyors del cel i de la terra, l'àliga forma part d'aquest catàleg incomprensible de fòssils de cartró que es passegen per la Patum i els carrers de Berga. Peticions dels temps de les divinitats agràries, de fertilitats a la terra i de fecundacions solars? Memòria de les guerres antigues amb qualsevol mena d'invasors oblidats? Representacions religioses del bé i del mal, ingènues per a ser compreses?
còmic de cartró per explicar històries sagrades, la Diada del Corpus. Tot s'hi val, i tot s'hi ha valgut per explicar la Patum. I res no l'explica del tot. En tot cas, no explica per què la supervivència. Per què això tan antic, tan inequívocament vell que pertany a una altra civilització oblidada, es pot passejar viu i actiu per Berga el dia de Corpus. Per què aquí s'ha mantingut viva aquesta vitrina de museu, aquest catàleg d'estranyeses. Potser la clau de tot és la nit. Potser aquest catàleg de mites de cartró encara és viu a Berga perquè cada nit de Corpus rep una injecció de vida, vampiritza la sang de la vida i la festa. Són els mateixos monstres, els mateixos balls, el mateix cartró. Però per la nit no són a una vitrina. Per la nit són al mig del carrer, al centre d'una festa que els agafa i que els envolta i que els supera. Una festa entesa com a embriaguesa de moviments, de músiques, de sorolls, també de licors freds i de suors. A la nit també ballen els nans, els gegants, les masses i els turcs i cavallets, les seves danses ancestrals. Però ho fan al mig d'una dansa general que tot ho envolta, com una embriaguesa. També balla l'àliga, però la seva solemnitat no és només admirada, sinó imitada, complementada, en definitiva. A la nit esclata la festa en el sentit més etern del terme. Els entremesos hi són i l'exciten, però només la protagonitzen a mitges. La resta del protagonisme el prenen les onades de gent amb gent, soldada, ajuntada, per un ciment de suors i ritmes vells. I quan la festa arriba a dalt de tot, quan arriba el moment dolç de la barreja absoluta, és l'hora del foc. La plaça de Sant Pere queda a les fosques i tot és foc. Pólvora. L'embriaguesa de voltar i de sentir olor de pólvora. És l'hora dels plens, com faunes antics vestits d'herba fresca del bosc per protegir-se dels esclats del foc. Després arribarà l'hora del tirabol. Ja no cal entendre res. Qui és, hi és, i qui no hi és, no hi és. Tot dona voltes, tot esclata, tot fa soroll. És Corpus, és de nit, és al juny, al mes de la sega i del sol. Hi ha, per tant, per l'aire una olor compartida de màgia i de pólvora. Una olor de gent i d'anís amb vi dolç. Una música que són totes les músiques alhora. La Patum es deixa anar. Cap record de la vitrina del museu. Transformació, purificació, festa. Un tros del calendari per a canviar, per ser d'una altra manera, per no saber què s'és, però mantenint la sensació que allò ve de molt lluny, de sempre. En el mes del sol, de la gran foguera, la Patum es consumeix amb el foc. Alguna cosa es crema, però alguna cosa tornarà, com els dies i les estacions o les collites. La Patum també és un cicle. Una cosa que se'n va i que torna, sempre diferent, però sempre la mateixa.
comença un altre, fins que el cabal torni a cridar patum, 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 patum.